Els dimecres d'estiu a la Selva són sinònim de sardanes a la fresca. Ja fa 10 anys que de manera ininterrompuda, ni la pandèmia de fet va poder aturar-ho, l'agrupació sardanista selvatana es dona cita setmanalment durant els mesos de juliol i agost a la plaça d'Europa. L'edició d'enguany és més especial que la resta, i no ho és només pel fet que l'activitat celebri el seu 10è aniversari. Aquesta és la primera ballada de sardanes a la fresca amb el grup constituït oficialment com a entitat, com a agrupació sardanista Germanor. Han passat els anys, però el format de l'activitat es manté fidel als seus inicis. El nucli de balladors que participen en les cites segueix sent gairebé el de sempre. Una dècada dansant al ritme de llargs i de curts han fortit els seus llaços, fins al punt expliquen que són com una família. A tots ells els uneix el mateix, l'amor i l'estima cap a la dansa que defineix les nostres arrels. La tria del repertori de cada setmana es fa a partir dels suggeriments dels participants, en una espècie de selecció a la carta on cadascú exposa els seus gustos sardanístics. Són principalment aquelles peces més conegudes i que s'han treballat durant tot el curs dels assajos del grup sardanista, tot i que també hi tenen cabuda altres de més contemporànies que serveixen per eixamplar el ventall musical d'aquestes tardes de dimecres a la plaça d'Europa. Nosaltres, més o menys, com que ja fem els cursets tot l'hivern de sardanes, doncs el que fem és apuntem el que fem durant tot l'any i llavors el que diem, doncs mira, aquesta ens ha agradat més perquè és més airosa, és més ballable, doncs llavors les anem apuntant i quan fem a l'estiu, doncs fem aquestes sardanes que veiem que potser són les que agraden més a la gent. Fem una miqueta de tria durant tot l'any perquè siguin més boniques, més airoses per ballar-les a l'estiu. Sense restriccions per la pandèmia i amb la il·lusió del primer dia, les sardanes tornaran a sonar cada dimecres de juliol i agost a la plaça d'Europa. Mentre que al juliol la ballada començarà a les 8 del vespre, a l'agost ho farà una hora abans, a les 7. Tothom hi és convidat, independentment de la seva edat o dels coneixements previs que pugui tenir del món de la sardana.